Groenland, terra verda. Som a Groenlàndia. Una família occidental hi ha anat per trobar la flor que pot guarir la malaltia de la mare. El xoc amb la cultura àrtica es desencadena amb tota la contundència i tota la comicitat. Em sembla que hem fet bé de venir aquí. Aquest tros de gel inhòspit té moltes coses a oferir-nos. És una família ultra rica. Hem de pensar en el que seria un petroler i la seva família, i per tant aquest context econòmic d'elit cultural absoluta, no? I per altra banda, queden una cultura que viuen, que és una economia de subsistència, que cacen cada dia perquè cada dia han de menjar, i si no cacen no mengen, no? Així és que aquest contrast de dos mons, de com percebre una realitat i l'altra, es fa molt evident. Amb un clima temperat podria ser una persona mitjanament tolerable, però amb aquest fred seré una filla de la gran puta insuportable. El rerefons del que parla l'obra és la crisi energètica i la relació que tenim uns i altres, occidentals i una tribu del nord que des del nostre punt de vista està perduda enmig del lloc, de com ens relacionem amb la terra i com gestionem aquesta relació, no? Camina sempre darrere els esperits, fins al límit del nostre món, fins al límit de tots els mons. L'epopeia tragicòmica d'en Jordi Faura narra el viatge iniciàtic i la supervivència de l'expedició, atrapada durant 9 mesos en una placa de gel a la deriva. Una manera de reflectir també l'esfondrament d'un imperi. Una mena de nau dels bojos, on afloren les pors i les misèries de cadascun. Nanó, què collons ha passat? Aquí és tot tranquil, Roma, segueix viva! La metàfora de l'illa m'agradava molt, i Groenlàndia és alhora el tros del planeta que més pateix les conseqüències de l'escalfament global. Ells necessiten el gel per poder subsistir, així que quan el perden, realment se'ls esfondra el seu món, també. Se'ls desfà, mai més ben dit, no? Cada país que troba petroli al seu interior es torna més pobre a la seva superfície. Realment crec que allà on nosaltres hem arribat, allà on nosaltres ens hem autoconduït, a nosaltres i per extensió, per retruc, a tot el planeta, és a un esfondrament. I d'aquí els noms de César, Roma, Ròmul i Rem, no? Perquè el que s'esfondra és tota una civilització o una forma d'entendre les coses, una forma imperialista de relacionar-se amb els altres i amb el món. La relació dels inuit, del poble esquimal, el nom correcte és inuit, perquè esquimal és un insult per ells, la relació dels inuit amb la terra és molt de simbiosi i de respecte, i també amb els animals i amb les altres persones. Així és que culturalment està a les antípodes de com ho fem, o com em sembla a mi que ho fem els occidentals. Faura s'ha documentat bé per escriure i posar en escena a Groenlàndia. Fins i tot l'ha assessorat un antropòleg. En 2.000 anys de història de la humanitat, ets el primer caçador d'ossos polars vestit de negre. Ja no viuen en iglús, tenen cases normals. L'antropòleg m'explicava que la primera imatge que va veure quan va ser allà va ser un inuit amb el trineu de gossos parlant per mòbil. A priori jo aquesta imatge no me l'hagués creat, penso que la majoria de la gent tampoc. No? El Ròmul és el germà gran i és un caçador i està al món de cacera, i el Rem és un raper en crisi creativa. El rap neix de Groenlàndia perquè tenen una cosa que es diu el duel cantat, que és un mode de resoldre conflictes. L'Eminem, el famós raper, diu que el rap neix de la idea del duel cantat dels inuit. Així és que per tot aquest motiu, tot amb la Groenlàndia anava perfecte. Groenlàndia és un retrat cru d'Occident, al voltant del malbaratament dels recursos, que coincideix amb el tancament de la sala tallers del TNC, per causa de la crisi. L'obra de Faura, però, obre alguna escletxa a l'esperança.